diumenge, estàvem a casa, no sabíem què fer, volíem pujar un clip, però aquest matí no teníem ganes perquè ahir el dia va ser brutal de calor i llavors hem decidit apropar-nos fins a Montgat, que ho tenim molt a prop, per pujar un cim. Aquest cim és petitet, però és molt significatiu, així que anem a pujar i ara us explico per què és significatiu per la FEC. Apa, vinga, anem-hi! De 40 metres d'alçada. Com us he dit abans, és emblemàtic no per l'alçada, sinó perquè aquí sis homes que acostumaven a caminar en el 1876 van fundar el primer centre d'excursionista de l'estat espanyol, que és el Centre d'Excursionistes de Catalunya, que dona nom a la FEC posteriorment. I res, un cim molt curtet, molt petit, però la veritat és que amb unes vistes increïbles i molt xulo, així és que res, anem a gaudir de les vistes, fer quatre fotos i baixarem a fer una volteta, que sembla que la platja està genial avui. I res, ens veiem en el proper vídeo! Darrere meu i sota el turó de Montgat trobem aquest túnel, que va ser construït per la primera línia ferroviària de la península que fa el recorregut Barcelona-Mataró. I res, la veritat, com podeu veure, es conserva bastant bé, és molt xulo i molt curiós de veure. Així que anem a veure, a seguir el recorregut, que trobarem més cosetes interessants. Apa, vinga!